Bona tarda. Acord per potenciar l'expansió del circ, l'Ajuntament, l'Associació Tub d'Assaig 770 i el Centre Cultural volen potenciar l'expansió del circ a la ciutat amb una creixent presència als seus carrers i barris. Els tres agents fan un pas endavant per anar més enllà. L'objectiu és introduir-lo en els principals actes de ciutat, amb major presència a la Festa Major o un lloc a la Fira Modernista, al Festival de Jazz o al Saló Juguem, entre d'altres. Ho expliquem de seguida, serà però després de conèixer el més destacat d'aquest dimecres. Ho fem en el següent sumari. Davant l'alt risc d'incendis forestals, s'ha decidit en comitè d'emergència ajornar el castell de focs previst per avui. Les havaneres i el rom cremat es mantenen a les 11 de la nit. Una delegació de la Tercera Marxa per una Catalunya sense atur, precarietat, pobresa i desigualtat ha lliurat les seves demandes a l'alcalde. L'acte també hi han assistit els líders de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana. El Club Deportiu Terrassa acollirà a partir de divendres el torneig europeu d'escoles de hoquei i participaran quasi 1.000 nois i noies d'entre 8 i 16 anys de diferents punts d'Espanya, Anglaterra i de França. Ajuntament, Tub d'Assaig 770 i Centre Cultural portaran el circ a tota la ciutat. Això serà possible perquè s'ha arribat a un acord per potenciar l'expansió del circ. L'objectiu és introduir-lo en els principals actes de ciutat amb major presència a la Festa Major. Aquí tenim un senyor que... L'Ajuntament, l'Associació Tub d'Assaig 770 i el Centre Cultural signen un conveni per potenciar l'expansió del circ a la ciutat, amb una creixent presència als seus carrers i barris. L'acord s'emmarca en el programa Cultura al Territori, que busca la descentralització de l'oferta cultural i es revisarà i renovarà anualment. Els tres agents, que ja han fet de Terrassa una potència i referent en l'àmbit del circ, han plasmat en l'acord allò que ja s'està fent a la ciutat, amb el compromís de fer un pas endavant i anar més enllà. Apostem i confiem en una entitat local, Tub d'Assaig 770, i el seu llenguatge, el circ, amb una forta presència al nostre municipi i a la resta de Catalunya. També amb el Centre Cultural Terrassa, únic equipament a Catalunya amb una programació estable de circ. Tub d'Assaig 770 posa l'accent en la magnitud del projecte, que se suma al conveni pel qual el consistori li acaba de cedir un espai a l'antiga fàbrica EG. Estem a punt d'obrir les portes a un projecte molt potent a nivell nacional, estatal i amb ambicions de que sigui un projecte europeu. L'objectiu és incrementar la seva presència en els actes de ciutat, com ara la Festa Major o un joc a la Fira Modernista, el Festival de Jazz o el Saló Juguem, entre d'altres. La voluntat és sortir, anar a portes més enllà dels dos equipaments per aconseguir fer molt més popular el circ. Els tres agents implicats sumen l'any 2015 un pressupost de 214.000 euros dedicats al circ. Doncs precisament l'associació Tub d'Assaig 770 ha tornat a omplir del millor circ la plaça Vella en el penúltim dia de Festa Major. La coneguda companyia terrassenca Circ Pistolet ha estat acompanyada de grans noms de diferents especialitats del món del circ. Un any més, l'associació de circ Tub d'Assaig 770 ha estat l'encarregada de portar l'equilibrisme, els malabars i l'essència del millor espectacle de circ a la plaça Vella. La coneguda companyia terrassenca Circ Pistolet ha estat acompanyada de grans noms del món del circ com el polifacètic Quim Girón, les acrobàcies de la companyia Estropicio o de la contorsionista i exir di Soleil Juli Berger. Aquest dimarts de Festa Major també s'ha pogut veure l'expert en monocicle Joaquim Sioca o el mestre de Diàbolos Pere Toro. Tots han ofert una única gala farcida d'humor que a tota hora ha buscat la complicitat amb el públic. Uns espectadors que omplien la plaça Vella, més enllà de les butaques i de l'espai assignat. Tub d'Assaig 770 és una associació sociocultural de circ terrassenca que ja fa 8 anys que treballa a la ciutat pel foment del circ. Gala de Circ Terrassa! Entre d'altres activitats, sobretot pedagògiques de difusió i formació, és la responsable del Festival de Circ i del Circ de Festa Major, com s'ha pogut veure aquest dimarts.
L'Ajuntament de Terrassa està extremant les precaucions davant el risc d'incendi forestal. El Comitè Municipal d'Emergència, presidit per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acordava ahir una sèrie de mesures preventives arran del nivell de risc extrem d'incendi. Entre altres decisions, el comitè decidia ajornar el Castell de Focs de Festa Major programat per avui a la nit fins la segona quinzena de setembre, quan es redueix el risc d'incendis i coincidint enguany amb els actes de celebració de Terrassa Ciutat Gegantera 2015. Les havaneres i el rom cremat, però, es mantenen a la mateixa hora, és a dir, a les 11 de la nit d'avui. L'ajornament de la pirotècnia i altres mesures extraordinàries estan recollides en un ban que ha dictat Jordi Ballart. L'última vegada que l'alcalde de Terrassa va dictar un ban amb mesures extraordinàries per risc d'incendi va ser el 2009. La tercera marxa per una Catalunya sense atur ja ha exposat aquest dimecres les seves reivindicacions a l'Ajuntament. Els portaveus de la marxa afirmen que el compromís social actual és evident i que l'actitud dels polítics amb els que s'han trobat fins ara ha estat amable, de diàleg i que ja han aconseguit alguns compromisos. Una delegació de les persones participants a la tercera marxa per una Catalunya sense atur, precarietat, pobresa i desigualtat ha informat aquest dimecres al matí l'alcalde de Terrassa de les seves reivindicacions i li ha lliurat la documentació amb les seves demandes. Jordi Ballart ha estat acompanyat per membres del seu equip de govern. A l'acte, que s'ha fet a l'atri de l'Ajuntament, també hi han assistit els líders de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana, Xavi Matilla i Isaac Albert. El col·lectiu reclama la retirada de la reforma laboral, la reducció de la jornada laboral per afavorir la plena ocupació, aprovar la renda garantida de ciutadania i el projecte de llei d'emergència habitacional i pobresa energètica. També reclama actualitzar les pensions i rebutja el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversions. Els portaveus de la marxa afirmen que el compromís social actual és evident i que l'actitud dels polítics amb els que s'han trobat aquests dies ha estat amable, de diàleg i que ja han aconseguit alguns compromisos. És el vent del canvi que comença i nosaltres volem transformar aquest vent del canvi en huracà per al canvi, que sigui un canvi real i que totes les muralles que hi ha hagut aquests darrers temps, no?, i que han fet que les polítiques d'ajust i austeritat hagin creat molta desocupació i molta pobresa, aquestes muralles les hem de derribar. Des de l'Ajuntament asseguren que hi ha plena sintonia amb la majoria de les reivindicacions i destaquen que algunes ja han estat denunciades des del mateix ple. Estem disposats a seguir avançant en aquesta línia, ens llegirem bé tota la documentació i també la voluntat de, en el proper ple, intentar aportar totes aquelles resolucions de reivindicacions que encara no tinguem, però és molt important que en aquests moments en el qual doncs, hi ha una crisi profunda que està afectant els drets de les persones, la societat també s'organitzi per treballar per ampliar aquests drets. La marxa continua el seu recorregut per diverses poblacions catalanes fins aquest dijous 9 de juliol, quan arribarà a Barcelona i exposarà les seves demandes als responsables del Parlament. Els organitzadors fan una crida a la ciutadania per participar en la concentració convocada a la plaça de Sant Jaume a les 6 de la tarda. Durant aquesta setmana i fins demà dijous, un tram de l'Avinguda del Vallès es troba restringit al trànsit com a conseqüència de les obres als col·lectors. En concret, el tram afectat és el que va des del carrer de Tossa fins al carrer dels Matagalls. L'actuació consisteix en les obres de rehabilitació d'un col·lector d'aigües pluvials que obliga a tallar el trànsit un dels carrils del sentit sud de l'Avinguda del Vallès. Per ser més exactes, el que està més proper a la riera. En aquest tram, a la riba est, on es produeix la restricció, l'Avinguda del Vallès té dos carrils per sentit de circulació. Aquí podem veure imatges a la part central de la Riera de les Arenes a tocar amb l'Avinguda del Vallès. I en un altre punt de la ciutat, a la zona sud, al barri de Can Jofresa, s'ha iniciat la rehabilitació de les façanes de la Torre 5 del carrer Montblanc. Les actuacions pretenen millorar l'aïllament tèrmic de l'edifici. Està previst que els treballs tinguin una durada de 6 mesos. Ja han començat les feines de rehabilitació de les façanes de la Torre 5 del carrer de Montblanc, al barri de Can Jofresa. L'objectiu de la rehabilitació és aconseguir una millora tèrmica en un edifici que té fins a 60 vivendes. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha adjudicat l'obra a l'empresa Construcciones Caler per un import de 381.000 euros. Els treballs es van iniciar el passat 30 de juny i tindran una durada de 6 mesos. L'aïllament es fa injectant poliestirè dins els 15 centímetres de la cambra d'aire de la paret mitjana, a través d'uns orificis realitzats.
Les actuacions, però, es faran des de l'exterior de l'edifici per tal de minimitzar les molèsties als veïns. Per a l'execució de l'obra s'han reservat dos llocs de treball per a persones en risc d'exclusió social. Divendres arrenca la 15a edició del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei. La competició podria ser anualment de cara a l'any vinent. Hi participaran gairebé 1.000 nois i noies d'entre 8 i 16 anys, repartits entre una setantena d'equips procedents de diferents punts d'Espanya, d'Anglaterra i de França. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa acolliran a partir d'aquest divendres la 15a edició del Torneig Europeu d'Escoles de Hockey. Hi participaran quasi 1.000 nois i noies d'entre 8 i 16 anys, repartits en una setantena d'equips procedents de diferents punts d'Espanya, així com d'Anglaterra i de França. Aquesta edició podria ser l'última bianual, ja que l'objectiu del Club de les Pedritxes és que es faci cada any. Ens estàvem plantejant de més o menys establir i ara-ho definitivament de forma anual, perquè probablement sigui molt més senzill ja mantenir la inèrcia, que no començar, com passa moltes vegades, de zero una altra vegada, tornar a començar. És veritat que això també pot generar algun tipus de risc a nivell d'il·lusió, ho puc entendre, no? Però creiem, bueno, valorem com va aquest TEC i probablement la decisió sigui aquesta, de passar-lo a fer de forma anual. Aquest serà el primer TEC de la nova junta directiva del Club Deportiu Terrassa des de l'arribada de Maria Lara a la presidència ara fa un any. Per al president de l'entitat, el torneig és un clar exemple de la filosofia del club en la seva aposta pel planter. El TEC per nosaltres és el torneig de les escoles i el Terrassa és escola. Nosaltres som un club en què tot es basa en els nanos i per això li donem sempre tanta la prioritat i tanta importància al TEC. El futur del club, el nostre en particular, tot es basa en els nanos. A més dels partits, la competició comptarà amb diverses activitats paral·leles. A més de la tradicional desfilada dels equips participants, dissabte a les 12 del migdia, s'organitzarà una visita cultural pel patrimoni de la ciutat o una sortida al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Això últim, però, dependrà de si s'aixequen les restriccions al parc. També hi ha previstes actuacions musicals, teatre per als més petits i una masterclass de zumba. 150 voluntaris ajudaran a l'organització fins diumenge a les 3 de la tarda, quan es faci el lliurament de premis i la cerimònia de clausura. Més de 10.000 jugadors han gaudit del TEC des de la seva creació el 1985. No deixem el Club Deportiu Terrassa Hockey perquè l'entitat de les Pedritxes ha fet públic que Juan Mamás és el nou entrenador del primer equip masculí. El tècnic andalús que ha entrenat aquest any l'equip femení del júnior de Sant Cugat ha signat per un any amb opció a dues més. També assumirà les funcions de director esportiu del club. D'aquesta manera, Mas substitueix en el càrrec Quique Suárez. L'entrenador canari només ha estat un any al capdavant de la plantilla. L'objectiu del nou inquilí de la banqueta vermella passa per recuperar la categoria perduda aquesta temporada i tornar a jugar d'aquí a un any a la divisió d'honor A d'hoquei. Unes altres promeses, però ara de la natació, es van donar cita al Campionat de Catalunya Infantil que va organitzar el Club Natació Terrassa fins aquest passat diumenge. L'equip anfitrió va sumar un total de 19 medalles. Gran actuació del Club Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu de Natació, disputat aquest cap de setmana passat a les instal·lacions de l'àrea olímpica. Els anfitrions han sumat un total de 19 medalles. Això ha permès a l'equip masculí aconseguir un magnífic segon lloc, mentre que el femení ha quedat en tercera posició. Jordi Pérez ha estat el gran triomfador en la categoria de 15 anys, amb un palmarès de 7 medalles, 5 d'elles d'or en els 50 i 100 metres lliures, en els 200 metres estils i formant part dels relleus del 4% lliures i dels 4% estils. Per la seva banda, Gabriel Gómez ha guanyat fins a 7 medalles en la categoria de 16 anys, amb 4 ors i 3 plates. El jove nedador ha pujat el graó més alt del podi en els 50 metres lliures i en el 100 esquena, així com en les dues proves de relleus. Joan Dávila, de 16 anys, s'ha penjat el bronze en els 100 metres braça. Els dos ors en la categoria femenina de 13 anys se'ls han dut Marta San José, als 100 i 200 metres braça. El combinat format per la mateixa San José, Tiffany Gómez, Sandra López i Leire Muñoz, ha aconseguit la plata al relleu del 4% metres estils. I Aida López, de 13 anys, s'ha penjat la plata als 200 papallona. L'equip femení també ha aconseguit dues medalles de bronze en els relleus lliures del 4% i el 4x200, amb la participació d'Aida López, Sandra López, Leire Muñoz i Marta Salazar.
El bon paper de la natació en aquest campionat s'ha tancat amb un total de 29 places finalistes. No sortim de l'aigua del Campionat de Catalunya Infantil al Campionat de Catalunya de Natació Adaptada que es va disputar dissabte a les instal·lacions del Club Natació Sabadell a Can Llong. Cal destacar les quatre medalles que van sumar els dos nedadors del Club Natació Terrassa presents en aquesta competició, Sarai Gascón i Pau González. Gascón, en categoria S9, va adjudicar-se les dues proves que va disputar, els 50 metres lliures i el 100 papallona. A més, la garenca va ser reconeguda com la millor nedadora del campionat. Per la seva banda, Pau González va imposar-se en els 200 metres lliures S7 i va penjar-se el bronze en el 100 braça SB6. Aquesta competició va ser la darrera prova oficial que va nedar a Gascón abans del Mundial, que tindrà lloc la setmana vinent a Glasgow, i on la garenca té dipositades moltes esperances. Bueno, aquesta competició no l'hem preparat molt perquè d'aquí una setmana marxem cap al Campionat del Món que celebra Glasgow i bueno, això és una presa de temps i la veritat que tot i així m'ha anat millor del que esperava. M'he quedat a tan sols a dècimes de la meva millor marca personal, a 100 papallona, i estic molt contenta. Bueno, aquesta setmana estem fent molt ritme de prova ja per acostumar-nos al ritme de la competició. La veritat és que ara estic entrenant molt bé, molt millor que durant la temporada, que vaig tindre que baixar una miqueta més del ritme perquè em vaig voler dedicar una miqueta més als estudis, però tot i així ara m'estic sentint nedant molt bé, sobretot a la papallona, i estic molt contenta de cara al Mundial, ja que em noto amb moltes forces. Parlem ara d'esgrima. La tiradora, la garenca Clara Añó, ha revalidat el màster de Catalunya en espasa femenina. Va superar en la final Cristina Raseu, de la Sala d'Armes Montjuïc. El campionat estava organitzat pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, la Federació Catalana i l'Ajuntament. Clara Añó va revalidar dissabte el títol del màster d'esgrima de Catalunya en categoria femenina, competició que reunia les 8 millors esgrimistes catalanes. El campionat estava organitzat pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, la Federació Catalana i l'Ajuntament a la Masia Freixa i s'emmarcava dins dels actes de la Festa Major. Añó va superar en la final Cristina Raseu, de la Sala d'Armes Montjuïc, per 15 tocats a 12. La tiradora del Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa va exhibir el seu gran moment de forma en un combat molt igualat entre les dues favorites a la victòria. Guanyar el màster sempre fa il·lusió, és un bon final de temporada i la sireta d'una bona temporada que he fet de molt esforç, estic molt satisfeta. Després guanyar a Terrassa em fa especial il·lusió perquè jo soc d'aquí, visc aquí, i bé, és especialment un moment especial. Sí, sí, a més amb la Cristina, que és molt forta, sempre estem així igualetes, entrenem juntes i competim juntes, i ha sigut molt, molt bon assalt. La tercera posició del podi va correspondre a Patricia Jiménez, del Montjuïc, que va guanyar l'assalt pel tercer i quart lloc a la tiradora local Irene Rivera per 15 tocats a 11. Bueno, un nivell molt bo, són les 8 millors, pues no et pots esperar a un nivell baix, o sigui que són esforços, cada tocat és un esforç molt gran i bueno, tocat en tocat pues, anem intentant pujant i a poc bueno, anem pujant al nivell del club i a poc som més bones. Paqui Sánchez i Anna Esteve van completar la representació garenca al màster, que va tenir un alt nivell de participació i d'organització i en un entorn immillorable per apropar al públic aquest esport tan elegant i plàstic a la vegada. Bé, amb esgrima arriba ja el moment d'acomiadar aquest informatiu. Només desitjar-los que acabin de passar unes darreres hores d'aquesta Festa Major de Terrassa, doncs que vagi tot molt bé. S'ha suspès, s'ha ajornat al Castelldefels, però almenys s'hi poden gaudir a partir de les 11 de la nit del rom cremat i de la cantada de veneres, doncs això que tindran. Gràcies per la seva atenció. Bona tarda.